Aquest dimarts, l'Associació d'Amics de Pedra i Sang va presentar a la plaça Augusta la 15a edició de les lectures a la fresca, unes funcions que enguany estan dedicades a l'actriu Margarida Xirgu i al poeta Federico García Lorca. L'acte va comptar amb la presència destacada de l'alcaldessa Mireia Ingla, de l'escriptor, actor i director Ignasi Roda, del director de projectes de l'Ateneu, Toni Ramon, i de l'actual Premi Extraordinari de Sant Cugat, Eduard Jané, entre d'altres. El 4, 11 i 18 de juliol es faran les lectures a la fresca de Sant Cugat, dins dels actes commemoratius de l'any Margarida Xirgu, que recorda el 50è aniversari de la seva mort. De retruc també se li retrà homenatge a Federico García Lorca, poeta que va tenir a Margarida Xirgu com una de les seves muses. Unes lectures que van començar, doncs, això que dèiem, en faristol i asseguts, i com una lectura clàssica, i que s'han convertit en aquests semimuntatges doncs, que són ara, no? Que són pràcticament muntatges que fem amb un text a la mà. Tot això gràcies a tot el grup d'actors que tenim en aquesta ciutat, un grup d'actors importantíssim. Jo crec que és una de les ciutats que hi ha més gent de l'espectacle per metre quadrat, i també gràcies al públic que ens ha acompanyat, perquè de vegades en aquestes lectures ens sentim una mica com si fóssim cantants de rock, perquè omplim les places, i això no és gaire freqüent en el teatre, que sempre és una cosa més intimista o que moltes vegades es considera que és una cosa per minories. Doncs esclar, poder fer un Espriu, o poder fer un Shakespeare, o poder fer un Molière o una Rodoreda, i que estigui ple, doncs pensem que té el seu mèrit. Després d'una llarga intervenció, la directora de les lectures a la fresca, Dolors Vilarassau, va aprofitar la presència de l'alcaldessa Mireia Ingla per reclamar més espais per a la creació cultural i va emplaçar a Mireia Ingla a tenir una trobada per exposar-li la seva visió del nou teatre de la Unió Santcugatenca. Jo l'any que ve farà 50 anys que faig teatre en aquesta ciutat, 50 anys. No sé si això és molt o és poc, però són 50 anys. No que faig teatre, que dirigeixo teatre, que em faig potser fa més de 55, potser en fa. He de dir que pel Teatre de la Unió ningú s'ha dirigit a mi a preguntar a mi ni a gent de teatre quines necessitats hi havia per la construcció d'aquest teatre, com es gestionarà aquest teatre, perquè jo realment penso que aquest teatre sobrepassa el fet de la Unió mateixa. Vilarassau va criticar a més que en els últims 32 anys la ciutat ha funcionat en els temes culturals per inèrcia. Per la seva banda, l'alcaldessa Mireia Ingla es va mostrar molt contenta de poder assistir a la presentació de les lectures a la fresca i va destacar positivament l'elecció de la plaça del Coll com un dels espais de l'actual edició. També va recollir el guany llançat per Dolors Vilarassau de tenir una reunió sobre el Teatre de la Unió. La plaça Magí Bartrolot és de les meves preferides, crec que és genial el racó aquell com queda, per tant, si he d'escollir entre tots els dies que feu lectures a la fresca sempre m'apunto en aquest, i em sembla molt bona idea haver escollit la plaça del Coll, no? Que ha estat per necessitat, però a mi em sembla molt bé també que l'any passat ja la vam necessitar. Exacte, que també em sembla molt bé que tinguem aquesta capacitat d'obrir també, no, la cultura a tots els barris, especialment el barri que tenim aquí darrere, que a vegades sembla que la muralla sigui una frontera. Això moltes vegades ens ho diuen els veïns del barri. A mi em sembla fantàstic al marge de sortir d'aquest entorn més del centre de la ciutat, més històric, no? També siguem capaços d'anar a aquest barri del monestir. Per tant, em sembla molt bona idea, i aprofitant la vinentesa de que un espai no el podíem utilitzar, hem utilitzat aquest, i espero que això també es pugui consolidar. La programació de les lectures a la fresca es podrà llegir a la revista Sant Cugat Magazine i a televisiosantcugat.cat i al tradicional Vano, obra de l'artista Neus Colet.